Hola, us presento una activitat que fareu el dia 12 a la setmana del 12 al 19, que estem fent a l'Institut la Setmana de la Ciència. Llavors tindreu un munt d'activitats científiques i tecnològiques i una d'aquestes serà la construcció d'una cuina solar. Llavors mirarem qui construeix millor la cuina o quina recepta de menjar ha funcionat millor. Llavors, teniu molts models, però principalment es divideixen en forn solar, que és el que jo faré, una cuina solar o altres tipus de mecanisme. En el guió i en el vídeo que mirarem a l'assignatura podeu veure diverses idees. Llavors, rumieu la idea a casa i el dia que fem la cuina només heu de portar material i també en tindrem una mica de material a l'escola. Llavors, si teniu material així, platejat, podíeu fer com una parabòlica i en el centre posar el que voleu cuinar. Llavors, la llum reflectaria per tota la superfície i escalfaria el que està en el centre. Sí? També podríeu fer com una forma, no sé si veieu, una forma així, no? I escalfar el que hi ha aquí. Llavors, bé, hi ha diverses idees. O la cuina, que és el que fa, és el concentrar els raigs de llum. Si tinc el menjar aquí, concentro els raigs de llum, per exemple, amb l'ajuda dels reflectants o amb una llupa. I el forn solar, que el que fa és conservar la temperatura dintre d'un recipient que és estanc i d'aquesta manera cuir l'arròs o el que sigui. Llavors jo faré un forn solar, us mostraré com l'he construït i després faré unes proves. Voldria fer un arròs, també un ou dur, un ou fregit i unes galetes i no sé si me'n sortiré. Llavors, el meu forn és, m'he trobat aquesta caixa. Vosaltres tindreu que fer-lo amb materials més senzills, però jo m'he trobat aquesta caixa, que és una caixa bastant guapa. Llavors, aquesta caixa, el que faré, tenim la caixa, el que faré serà, primer aïllaré la caixa, no sé si li posaré paper de diari perquè sigui més aïllant, perquè què passa? Jo porto la caixa, la deixo en una taula, a la meva terrassa o al meu pati, i la taula és de marbre o de pedra. Llavors està freda. Llavors això fa que augmenti el fred dintre de la caixa. Llavors jo el que vull és que aquesta caixa estigui ben aïllada. Per aïllar-la, encara no ho sé si faré, no? Però potser podria fer com una capa de diaris, posar un plàstic també negre, que m'ajudarà a conservar millor l'escalfor, i li posaré aquest aïllant. Sí? També? Llavors, principalment, a veure si podeu veure, us mostro, un moment, us mostro la caixa. Jo tindria aquesta caixa, no es veu bé. Com ho puc fer, això? Tindria aquesta caixa, li posaria l'aïllant, encara dubto si posaré una mica de paper de periòdic i també posaré plàstic perquè no tingui humitat, posaré aquest cartronet a la base, veieu? En els laterals també posaré cartronet perquè estigui tot aïllat i després he trobat aquests maons. Aquests maons són d'una xemeneia que està en el meu pati. Aquests maons, si s'escalfen, aguanten la temperatura. Llavors, en tinc 3. Hi ha la possibilitat de 3 dintre de la caixa. Tindria aquí els 3 maons. Veieu com queda? Li falta, així, d'acord? Li falta posar l'aïllant i després aquesta caixa
li posaré un vidre. Posarem el menjar aquí dintre i li posarem un vidre. Vale. Ok, doncs una vegada tenim totes les peces en negre i en alumini, no? Posaré aquí... De moment no posaré els maons, sí? Perquè els he netejat i estan una mica... com es diu? Mullats. Bueno, tenen humitat. Llavors, a dintre de la caixa, tenim la caixa, llavors li posaré un aïllant, ¿vale? L'he tallat a la mida, posaré un aïllant, també posarem els laterals, o sigui, després de l'aïllant, no sé si faré una prova amb l'alumini i una prova també en negre. A veure quin de les dues, per això he deixat les peces reversibles. A veure qui escalfa millor. Ara de moment ho posaré tot en alumini. Abans he mesurat això i quedava perfecte. Sí, aquesta seria aquí. Llavors aquesta seria aquí. Aquesta aniria aquí. L'altra. Els laterals, que entren molt just. El que passa que finalment he decidit que no ho feia amb cola, sinó l'he fet tot amb filo. Llavors em dona una mica aquest marge per posar... Llavors tenim, una vegada el tenim així, ¿vale? Tindríem, a veure, aquesta queda la caixa així. Llavors el que farem, una vegada queda la caixa així, el que ens quedarà ara és posar el mirall i llavors el posarem amb una cola d'aquesta, bueno, una cola no, disculpeu, una cinta que pega per les dues cares, no? Llavors forraré d'alumini i després posaré el mirall. El mirall porta això, que no m'agrada gens, és super... crec que m'ha costat €1 al xino. I aquesta part li deixaré perquè no ens tallem, si no fa massa... Llavors tallaré amb el cúter aquesta, no? Perquè no estigui avoltat. I bé, continuem. Doncs sembla que està funcionant perquè ara mateix està gairebé tot de bau, és a dir, que sí que augmenta la temperatura. Hem de veure fins a si arriba als 100 graus, que seria el màxim per bullir l'aigua. Pues está caliente el agua, Está calentito. Vamos a ver porque igual me he pasado de agua.